Ei, hola, sóc el Dani, el dibuixant del nom de balcó. Us el presento. Aquí tenim en Gretel. És un nom de jardí, però està una mica enfadadot. No estic una mica enfadadot, estic molt enfadadot. Ep, Carlo. Digues, Dani. Què li passa a aquest nom? A veure, li passa que és un nom de jardí. Ah, i què? No, doncs que resulta que quan el van comprar, en comptes de ficar-lo en un jardí, el van ficar en un balcó al mig de la ciutat. Ostres, i ara què? Home, no us aixafaré el llibre, no? Tota la història està explicada en aquest llibre, el nom de balcó. Jo n'he fet els textos, el Dani n'ha fet els dibuixos i jo el tinc aquí. Tu què, Dani, ho tens? Oh, i tant que el tinc, mira! Aquí tinc el meu. I tu, Gretel, que en tens el teu? Ah, mi deixeu-me estar, jo estic massa enfadat per aquestes coses.